guapes! Home, és que els Premis Fidem fan 25 anys. Necessitem a totes, perquè necessitem seguir fent aquest llarg viatge que és el camí cap a la igualtat. I per acabar, només una divisa. Una divisa que ha trencat el silenci dels carrers de l'Iran. Les dones de l'Iran han dit prou. I ho han dit amb tres senzilles paraules. Jin, Jiyan, Azadi. Dona, vida i llibertat. Moltes gràcies. Aquest és el nostre regal. Ep! Referentsfemenins.cat. Què és això? Mireu, el gran objectiu d'aquests premis, que portem 25 anys, és donar, ser una fàbrica de referents de lideratge femení per visibilitzar aquest talent i que el puguin copiar les nenes, les dones, però també els nens, els joves i els homes, d'aquí, del futur i d'allà on sigui. Ada Colau, representant de la generació X, com la meva també, ens ha deixat un vídeo de felicitació d'aquests 25 anys. El veiem. Crec que el missatge fonamental avui és que hem d'estar unides, hem d'estar organitzades per no fer ni un pas enrere. It's a new day, it's a new life. El premi Fidem 2022 a la innovació i la tecnologia és per Núria Pastor Hernández. El premi Fidem 2022 a l'emprenedoria social i corresponsabilitat és per Judit Mascó Palau. El Premi Fidem 2022 és per la Wayame Sagari. El Premi Fidem 2022 a la internacionalització és per Maite Gasó Casademunt. El Premi Fidem 2022 a la trajectòria professional i empresa familiar és per Luz Casal Paz, cantant i compositora. Què és per tu la llibertat? I ella contesta, la llibertat és no tenir por, no fear. És una entrevista que busqueu a YouTube perquè és un acte d'empoderament espectacular d'aquesta dona. Per tant, demano que pugin a l'escenari les nostres Nina Simón de Fidem, Pilarín Vallès i Roser Capdevila. Pilarín, a veure, no és una generació futura, propera. És una generació molt més futura, perquè ens ho imaginem molt lluny. Les dones tindran un cap molt gros. Què dius? Un cap, però ara fa riure, no? Però en aquell moment, tenir el cap gros, mireu quin cap. És que tenen un disc dur molt potent a dintre, la Pilarín ho està interpretant molt bé, i com més gros sigui el cap, més guapes seran. I tindrà quatre braços. A Pilarín, quatre? Dos a cada banda. Okay. Perquè ha de fer molta feina. Ha de fer molta... Sí. Emprenedora, sí, sí, clar, som emprenedores. Com a mínim quatre braços. Quatre braços. Com a mínim. Quatre braços. O sigui, anirà per tierra, mar i aire. Sí, amb el dron i les aletes. I ara faré una mica de presentadora i jo demano un fort aplaudiment per les dones intenses de Fidem. Clar que sí. Ara fem la foto informal, vale? Quan digui 3, 1, 2, 3 i...
Fins aquí la gala dels 25 anys dels Premis Fidem. Ens ha encantat que ens acompanyéssim. S'han buidat de dones i només veig homes. Però és que nosaltres sabem que al costat d'una gran dona hi ha un gran home, o no? Perquè moltes d'aquí que us conec parleu dels vostres homes i aquí n'hi ha uns quants d'aquests que ens agraden molt, perquè els necessitem també en aquest camí cap a la igualtat. Escolteu, gràcies per acompanyar-nos per molts anys i per molts anys els Premis Fidem ens puguin regalar models de lideratge femení com aquestes dones i aquestes 170 que tenim inscrites en aquesta pantalla. Moltes gràcies i per molts anys!